Ho van dir la setmana passada i han complert. Els sindicats dels treballadors de la Brossa han inspeccionat un per un els 40 camions operatius a les cotxeres que Fomento de Construcciones y Contratas té al polígon Agrorreus. Dels 40 que s'han inspeccionat, només n'han sortit 5. A les 6 del matí, durant l'arrencada del primer torn del dia, aquest era el panorama a les instal·lacions de l'empresa adjudicatària del servei. Desenes de treballadors esperant a que se'ls donés unes claus per poder sortir a treballar. Alguns esperaven a les portes de l'edifici i d'altres es resguardaven del fred i del vent a l'interior, en una sala reservada per a la cafeteria. Segons els sindicats, la gran majoria d'ells passaran el dia aquí. Els vehicles que haurien de conduir no estan en condicions i les cotxeres han quedat plenes. Alguns vehicles han anat sortint a mesura que passaven la criba dels mecànics. Ha sorprès que un dels camions pogués sortir. Els treballadors alertaven que no estava en condicions, però els inspectors de riscos laborals li han donat l'okay. Al cap de pocs minuts el camió tornava perquè el sistema de recollida de la brossa per contenidors havia deixat de funcionar. Una situació límit amb la qual, segons els sindicats, els treballadors han de conviure dia sí i dia també. Si un dia com avui tienen que salir unos 40 vehículos, en un día normal, habitual de la semana anterior, hubiesen salido alrededor de 30 con deficiencias graves. A lo mejor 10 eran imposible que salieran porque había que ir haciéndoles algún tipo de reparación, pero durante estos días atrás salían unos 30 vehículos con deficiencias muy graves. Esto es lo que estamos haciendo todos los días. La seguridad de los trabajadores estaba aquí, como lo estáis viendo. ¿Qué pedimos nosotros y qué le estamos diciendo tanto a la empresa? A la empresa como al ayuntamiento, de una vez por todas, que termine este caos que estamos viendo, ¿no? Y la seguridad de todos los ciudadanos. Eso está bien para que lo vean todos, ver la salida que ha habido. Y en estos momentos, como ha dicho el compañero, el presidente del comité, estamos hablando que no va a salir el 95% de los vehículos. L'Ajuntament va anunciar la setmana passada que adquiriria 14 nous vehicles per fer front a la situació, però els sindicats consideren la xifra insuficient i, a més, alerten que aquests nous camions aniran arribant de forma esglaonada. El nou contracte de la brossa continua paralitzat i l'empresa adjudicatària no té intenció d'invertir-hi més enllà del que marca el document, prorrogat des de fa 3 anys. Una situació que també complica les negociacions per al nou conveni col·lectiu, una altra de les problemàtiques que hi ha sobre la taula. I si, com està previst, la situació es desencalla a Tarragona a finals de mes i no ho fa a Reus, els sindicats alerten que la Setmana Santa serà calenta. No només no descarten mobilitzacions, sinó que amenacen amb una vaga.